Hosti, Jan, estàs bé, tu? Sí, però estic com una mica desconcertat. Jo tampoc no acabo de saber què hi fem aquí, No. Què fem aquí? No sé, Ben bé. hi ha com una forca enorme aquí darrere. Hosti, sí. I era així, Ràdio Banyoles, abans? Què has dit? Que si era així, Ràdio Banyoles. Ah, no. Jo només sé que Ràdio Banyoles és la ràdio que et fa moure les boles. Tu sabies això? Hosti, no? Bueno, doncs anem-hi, no? Ja que hi som, Bueno, va, doncs vagin passant. tira gas. Hola, com has arribat tan lluny? Feia temps que no veia ningú per aquestes contrades. Ui, no saps pas on t'has ficat. Però, bueno, ja que hi som, benvingut a la Quinta Forca. Un lloc tan remot que ni Google Maps s'atreveix a donar-te indicacions. Perquè ja hi ha massa llocs que fan les coses bé. En Grabo, en Jan i el pobre convidat que si fos un electrodomèstic seria un microones, ràpid, calent i que fa soroll quan acaba. Es passaran una hora preguntant-se si realment algú arribarà al minut 60 del programa. Poseu-vos incòmodes perquè aquí comença la Quinta Forca. Per fi ens han donat un programa... Hosti, Jan, jo encara no sé com ens han donat un programa a Ràdio Banyoles. Jo encara no sé com estem a Ràdio Banyoles, Gravo, la veritat. Bueno, doncs, Jan, tu, com qui no vol la cosa, ja estem aquí, a Ràdio Banyoles, la ràdio... Que et fa moure les boles. Ara, sigueu tots benvinguts, poseu-vos incòmodes i aquí estrenem la Quinta Forca, un programa que realment no val per res, com tot el que val la pena. Aquí el que farem serà parlar una hora amb tu, amb vosaltres, però també entre nosaltres. Rebrem un convidat que ens explicarà una mica de la seva vida, però tampoc gaire, Voldrem saber de la seva part més profunda, que rigui amb nosaltres i que rigui una estona amb nosaltres, perquè s'oblidi que està condemnat a la forca. Hosti. Però no una qualsevol, Gravo, no. A la Quinta Forca, Ara ho nena. has dit. La Quinta Forca és un lloc massa allunyat de tot com perquè arribi ni el 3G. És un lloc que volem que flori l'esperit crític, irònic i lliure, amb la intenció de passar-ho bé mentre fem veure que pensem profundament. No ens interessa gaire tampoc la vida del nostre convidat, així que tampoc li preguntarem gaires coses. En resum, espai gamberro, desenfadat i per reflexionar i per fer el poc solta. Abans, però, haurem de rebre a la Quinta Forca el nostre convidat d'avui. Persona banyolina, pare de família i mecenes de la música local. I, sobretot, el més important, fan del Barça. Així que, sense menys preàmbulos, deixeu-lo entrar, va. Que passi! La Quinta Forca, un programa que no val per res, com tot el que val la pena. Avui, a la Quinta Forca, estem d'estreno i rebem el nostre primer enforcat, que serà l'Abdon Comte, baró de 32 anys, fill d'en Josep i de la Júlia, nascut a la vila de Banyoles en un fred dia de desembre del 93. Ell és tècnic de so, Jan, i productor musical d'aquesta noble ciutat. Banyoles. Fundador dels Estudis Santa Pau, que no són a Santa Pau, No, sinó al trist carrer N del Pont Xatmà de Cornellà del Terri. l'Abdon ha consolidat la seva trajectòria professional, treballant amb artistes i projectes de gèneres molt i molt diversos. Molt diversos. Molt. Molt diversos. Aquesta llarga trajectòria i els calés que li deuen tots els artistes emergents de la comarca, entre ells jo i crec que Gravo, tu també, Sí. li ha otorgat el títol de mecenes musical del Pla de l'Estany. També, però no menys important, Jan, cal destacar la seva capacitat per poder fer perpetuar l'espècie humana, amb dos fills ja vinguts al món, nano, i un de camí. L'Abdon, com a bon català, va tenir-ho clar de no deixar per demà el que podia fer avui. Ens acompanya, doncs, un professional que ha convertit la seva vocació en ofici i que treballa dia rere dia per donar veu i forma a la música del nostre territori. Però ens sap molt de greu dir-vos que no durarà gaire, perquè l'Abdon, Comte, avui està condemnat a passar per la Quinta Forca. Així que rebem amb els braços oberts A l'Abdon! Està... Què tal, Abdon? Hola. Com estem? Molt bé, hem de Sí? dir bé. Sí. Hosti, quina alegria, Hem quina de dir alegria. bé. Mola molt perquè vam convidar l'Abdon i ens va dir i on vinc? I nosaltres vam dir no ho sabem. No. Això va ser el millor de tot.
Bueno, tu estàs bé, Tu Jo estàs estic còmode? bé. Sí, hi ha un fallo en la vostra presentació. Epa. Ens interessa això. En Grau va venir a pagar fa 3 dies. És veritat. No pot ser. Per tant, veritat. Jan, És veritat. dels dos que esteu aquí, tu Jo ets soc. l'únic. Continua sent mecenes per mi. Sí. Ets el meu Medici. Tranquil, puc ser-ho durant molt Però de tu temps. t'hi consideres aquest títol de mecenes del Pla de l'Estany? No, a mi musical? m'agradaria poder cobrar. Sí, no és per, Exclusiva. no és per voluntat que ets mecenes. És no, una... esclar. Esclar, jo tinc 2 boques i mig a casa que estan allà Clar. com pollets que esperen el menjar. Clar. Titular, a l'Abdon li pela 3 nabos que siguis cantautor. També ens hem deixat una cosa important de la vida de l'Abdon, que ja es veu en imatge, que és del Barça, Sí, Molt del Barça. Sí, Molt, molt, Títol molt. heredat pel teu pare, segurament? Segurament. Segurament sí, sí. Bueno. Això ve de família. Jo crec que Mira. Gravo volíem ensenyar alguna cosa que teníem per aquí, de fet. Alguna cosa que teníem per aquí? Home, unes 10 preguntes. Ah, sí. És veritat, Fantàstiques. és veritat. A veure, nosaltres hem dit, abans a la molt humil presentació d'aquest programa que comença avui, que no ens interessa tampoc molt la vida del nostre convidat. Mai. És a dir, a veure, que sí, que ens interessa i per això l'hem portat, però A mi tampoc m'interessa. el que ens interessa ho resumirem amb unes 10 preguntes ràpides, o el que et pugui permetre que sigui ràpides, Sí. Vale. sobre el convidat. Realment, això, o sigui, aquestes preguntes resumeixen el poc que ens importes i el molt que ens interessa. Exacte. Perfecte. Que ben dit. T'ha agradat, eh? Comencem? Som-hi. Sí? Som-hi. Puja'm una mica aquesta música. Puja una perquè- mica. Abdon, anem a fer la primera pregunta, que ja que estem en aquesta noble vila, voldríem saber quina relació tens tu amb Banyoles. Home, soc nascut a Banyoles i és per les poques coses que em agafaria les armes per defensar el meu poble. Oh. Sí, Poble, Banyoles, Poble Banyoles. No marxem molt lluny de Banyoles. Quant tardes a fer la volta a l'estany? Hòstia, 1 hora perquè la faig caminant. De moment estàs al top 1 de gent. Sí, és veritat. Felicitats. Hem de fer un Hem de fer rànquing, un de rànquing. moment estàs al top 1. Soc el que va més. Nosaltres ni ens hi posarem en aquest No ens hi top. posarem. No cal. No ens hi posarem. Molt bé, Abdon. Com es deia la teva primera mascota? Gala. Era un gos. Un caniche. No, hòstia, no. Hòstia, vaig tenir una tortuga abans, però... Ah. No, però no. Oh, jo què sé com es deia, tio. Tenia nom? No. Tuga, No. sempre es diuen Tuga. Hauria de Tuga. preguntar a la meva mare, però I es va morir? això van dir. Poder la van Ah. penjar aquí. A la A quinta la forca. Esperem que no la També tiressin vaig a tenir un l'estany. peix i em van dir que una vegada al matí no hi era i em van dir que s'havia escapat i que havia anat cap a l'estany i el tio es va morir. Per això vaig tardar molts i molts anys. Està molt guapo, rotllo. Tu, tant t'agrada Banyoles, doncs el teu peix està a l'estany, tio. Em van dir, no, clar, a la nit se'n deu haver anat cap a l'estany. La nit és molt Van dir puta. els meus pares. Pobre peix. I tenia Pobre nom el peix. peix? No No, ho sé, tampoc, Vés a Tampoc. saber. Martí es devia dir, Eh, perquè hi havia el rotllo aquest dels signes de més... Ah, del més peix ànim, Martí. més La boca del peix petit, Martí. Era I em aquesta sembla que època. es devia dir Martí, era aquesta època. Com a Devia anar per dislèxic aquí. em va costar molt entendre la boca del peix Martí. Però Sí. un cop la vaig entendre vaig dominar les matemàtiques. Vas. Abdon, quin és el teu talent inútil més espectacular? Ostres, passem a la següent mentre m'ho penso. D'acord. Perfecte. No, M'encanta. es pot també això. Has vist quin talent inútil que tinc fantàstic? Doncs mira, ja el No tenim. contestar. Abdon, a quina cançó et sap greu admetre que li tens certa devoció? O cançó, o A mi- grup, o... A mi m'agrada molt... Ostres, és que clar, el meu Spotify car de faradat, si tu el mires, hi ha coses que fan molta por. Per exemple, mira, m'agrada molt en Rafael, molt i molt. Sí? Molt. M'encanta. Allò te'l podries posar al cotxe, Escoltar Hòstia, Mi Gran l'he Noche. anat a veure. Ah, sí? Ostres. Carai. Sí, l'he anat a Doncs veure. jo no ho hagués No, dit jo mai, no ho hagués dit En mai. Rafael, i m'agraden molt les cúmbies, també, però aquestes així és com més... Ah, per això es disfruta, això s'admet, sí. Però, agrada. bueno, aquestes que tenen lletres que serien bastant cancel·lables a dia d'avui, Sí. m'agraden. Sí, bé, S'ha de bé, dir que- Don. Sí. No sé si podem anar a la pregunta d'abans. Encara no. No? Seguim, encara no. seguim. Doncs ja. seguim amb on et vas fer el teu primer petó, Abdon? Hòstia. Pokémon... sí, Ja el tens. El pati de la llar d'infant. No, em sembla... Ostres. Hòstia, No, jo no seria diria gaire bo això, Gravo, la que era, veritat. per allà a Borgonyà. Era per allà a Borgonyà, car de molts i molts anys, això. Per allà a Borgonyà. Que Sí, bé. vam anar a veure un concert amb els meus amics i allà hi havia O sigui, això estem parlant ja... un first love. Vale. M'agrada. Nick Crash. Molt bé. Abdon, una pregunta que vam considerar que era molt important per saber com és una persona, que és com esternudes. Molt fort. Molt fort, És a dir, jo faig com... Tinc un release llarg, saps? Ah, Faig atxum,
va la. I faig com una mena de cua. Va, la. Sí, Que guai. no crido, hi ha penya que crida. Sí, Jo crido. em va passar... Em va passar una cosa l'altre dia, que és que en Jan la sap perquè li vaig explicar. Vaig aparcar el cotxe i estava anant justament cap a casa en Jan per parlar del programa i de cop sento Xam! Però, què collons ha passat? I era una furgoneta amb els vidres baixats i el conductor havia esternonat. Em vaig girar per mirar-lo i vam creuar mirades i va fer Xam! I va seguir tirant. És molt divertit perquè crec que és un esternut amb efecte Doppler. O Sí, sigui, sí, sí. com una ambulància. Sí. Després va baixar, era més greu. Hosti, que Després A mi m'agrada com recrear-m'hi, però com silàbicament, un cop... Clar. Bla. És guai aquest. saps? De cop estàs... Te n'oblides i estàs resant l'Alcorà de cop. Jo haig de dir que jo també soc d'esternut molt fort, Sí, no, sí. No, sí. I ell, rotllo, en Gravo fa... Ixa. Així, Ix! Jo faig com un gesto així, que me tiro enrere i acabo com ficant de peus, Agafes com un rotllo, uah! Una mena de desprendiment Està molt d'energia bé. Abdon, Està molt bé. important. què o qui enviaries tu a la Quinta Forca? O sigui, no perquè vingui el programa, sinó a qui, Bueno, a qui penjaries? o a qui li fotries un hòstia allò ben donada? O a què? Penjaria, ara, clar, bueno, és que ara és com moda, no? Però el tonto aquell, en Netanyahu, aquest el penjaria fàcil. Però Bé. aquest ja penjat, no cal I després, l'hostieta. hòstia, amb la mà oberta, el seu amic, en Donald Trump, Ah, també seria un bon personatge per cardar-li una hòstia amb la mà oberta. Un tio de lliçons, sí, Abdon? sí. Sí, Tu aniries bueno. a xerrar un rato amb ells? Tipo, creus que poden entablar una conversa o val més penjar-los directament? Podria fer insultar-los Sí, no? molt fort. Un 800? Un 800 Unes tonto. birres? A veure, Para mal Abdon. dir, que hauria Para mal que dir dir. al cap i em No, Pere no. enfadat. Abdon, què és el més absurd que has discutit mai amb algú? Si la tomata és una fruita o no ho és. Òbviament és una fruita. Òbviament. Vale. Podem saber amb qui va haver-hi aquesta discussió? Amb tothom que me discuteix que la tomata no és una fruita. La tomata, clar, és una fruita Jo perquè... soc un gran defensor de la tomata fruita. Vale. O sigui- L'explicació lògica és perquè prové d'una... Òbviament, o sigui, és una fruita. Vull dir, hi ha una planta que creix, Clar. no? I és una fruita. I, vale, que poder creix a l'hort, llavors això fa que també sigui una hortalissa. Però no és una verdura, és una hortalissa. Clar, és una I fruita amb l'etiqueta d'hortalissa, que també té. És que la condició d'hortalissa no la fa menys fruita, són classificacions diferents. Uf. Hòstia, jo no sabia que I la... l'argument definitiu és, si no fos una fruita, Granini vendria suc de tomata. Oh my god. O seria Oh en Ferrer, que faria crema de tomata. Ojo. Doncs Que està clar, no? Però no hi ha crema de tomata, també. No. No. Hi ha No has de fer cas. gazpacho. Pues gazpacho, això Sí, sí, té sí. altres coses. Clar. Bueno, La tomata és una fruita. Així és. quina pregunta absurda t'agradaria que et féssim? La pregunta absurda que m'agradaria que em féssiu és quin és el teu com és virtut oculta que, no? Aquella que la que hem saltat. Aquesta crec que no la respondrem. Vale, quin és el Ah. teu talent inútil El més meu talent espectacular? inútil més espectacular, exacte. Aquesta és la pregunta absurda que m'agradaria. Vale, que em doncs te la féssiu. tornem a fer. Doncs quin és el teu talent inútil més espectacular? No el sé encara. No? És que poder no en tinc cap. Hòstia, jo haig de dir una cosa, que és que Podeu ajudar que vosaltres. vaig descobrir un dia que l'Abdon... O sigui, no és un talent tampoc inútil, però l'Abdon xiula molt bé. Ah, això sí que és Molt veritat. bé. Això sí que és veritat. Home, podria ser un bon talent... No és ben bé inútil per això. No, No, inútil no. jo crec que... Jo crec que hauríem de reformular la pregunta. M'atreviria a dir fins i tot que hi ha gent que es guanya la vida xiulant. Sí. Sí, n'hi ha. Molts. N'hi ha. Xiuladors. No tants poder no, Sí. Sí, Ah, sí, no, hi ha una vegada van entrevistar una noia a la ràdio que, És d'aquí? que era catalana. La bueno, que és d'aquí. segona del... Bueno, d'aquí vull dir catalana. Sí, una noia que Tots són d'aquí. que se la rifaven, que cobrava el que ella volia per anar a xiular por ahí, Hòstia. en plan, Sí, amb orquestres i això, una cosa... Ens podries fer una demo, Abdon? Què vols que et xiuli? Podries xiular l'himne del Barça, per exemple? A veure, sí, baixin màquines. No l'heu pillat. Ara no. És aquest, l'himne del Barça, un moment aquest és el aquí. del Madrid. Ah, vale, Ha estava Ha fet flipant. una bona broma, l'Abdon. Molt bé, Abdon, hem estat molt lents, però hem estat molt lents. Volia veure que féssiu... No! No. Ja, A mi- ja, ens ja hem t'he quedat- de xiular ens hem el cara quedat- al sol, ens però... hem quedat aquesta absolutament malament. igual. Jo pensava que anaves a fer el cara al sol, va dir... O l'himne d'Espanya. Sí, alguna cosa És així. de bon xiular, l'himne d'Espanya. Sí, Sí que és de bon xiular. De fet, jo sempre dic el mateix. L'himne d'Espanya, perquè el tenim molt trillat, perquè hi ha una versió dels Jocs Olímpics de
crec que és de Tòquio del 2022, que el van arranjar d'una forma que el reharmonitzaven, canviaven l'harmonia, el passaven rotllo. Jo el vaig escoltar i vaig dir, fuà, Devia ser tremendo. to guapo. És que és Pues vaig dir que acabava de dir que... Vaig dir, hòstia, merda, acabo de dir que està Tot guapo l'himne Espanya. d'Espanya, joder. Ara. Sí, ja que hi som. I el Madrid també. Sí, hòstia, Fills sí. de puta. Però els segadors també Els segadors- té força empaque, eh? Però els Sí. segadors eren en plan... Tot i que... És més com és l'himne del hooligan, Barça. és És com l'himne hooligan. del Tot i Barça. que jo hauria de dir que m'agrada més el cant de la senyera. Sí. Hòstia, no esteu gens al meu barco, No, eh? no gaire. És que no, els segadors, passa res, els no passa segadors res. és com l'invenció dels hooligans, saps? Rotllo, els segadors com a... Jo m'imagino com tots allà en plan tope xungos, amb les fals. Amb les falses. Ara és l'hora segadors, és... Xavals, Ara és l'hora segadors, és... Tranquils. Heu begut oli. aquests colls espanyols, no? Cap a... Aquests colls espanyols. Anem a passar a l'última pregunta, jo diria, del test. Dispara. Jan? Tota teva, tota teva. Ah, tota meva. Sí. Quina pregunta faries al següent convidat? Que no et direm qui serà. Però li farem. Exacte, li farem arribar. Hòstia, és que jo I ens soc l'apuntarem. molt dolent com fent entrevistes, tio. No sabria mai... No sabries mai què li preguntar. podríeu preguntar... Quin és el teu Quin és el talent teu talent ocult, exacte. Jo crec que aquesta la traurem, Gravo. Poder Crec que sí. aquesta no la No, posarem. perquè hi ha gent que ho deu tenir molt clar, però és que jo no sé ni quins són els meus talents no ocults. Podria algú que ens Quins són diu els sé meus fer talents ocults. beatbox amb la panxa, saps? O sé Hòstia. fer... No sé. Un d'allò, un ventríloc, tio. Oh, Molen hòstia. molt els ventrílocs, Us en recordeu aquell? Em sembla que el van condemnar a alguna, no? Aquell, com es deia aquell? Ah, sí, ja sé qui Saps vols què vull dir. dir? Aquell que feia por, que tenia una cara com sí, que feia molta i que por. tenia com un ànec, Sí, que en plan molt gran. era molt sèrio. Que ja va aquell néixer home. gran i surt a TV1. Sí, sí. En José Luis Carlos, algo així. José Luis Moreno, un nom així, Sí, em sembla. José Luis Jo Moreno, estic sí, molt sí, sí. desinformat, eh? No sí, sé de què un esteu senyor parlant. que era ventríloc, que va guanyar molts calés. I tenia un... O sigui, la seva mascota estrella era... Saps el típic postre que et donen en un restaurant que li surt gelat del cap? Com aquella en Punky, que En és un Punky, pingüí. saps en Punky? Ah, sí. Sí. Doncs era aquesta. Sí, O sigui, era això. divagant, però. Era això Mare de ventríloc. Déu. I era en plan com un ventríloc cunyat. En plan, la mascota també era com un cunyadisme, Hòstia, que saps? guai. Bueno, la pregunta, doncs... Tot ell, perquè Gravo, anava tinc- patinat com enrere. tinc no? una mala Com el Ramon notícia. Xaró, Digues. Grand Prix, tio. L'iPhone està ple. Ah, bueno, no passa res. Però bueno. Doncs seguirem amb aquella càmera. Seguirem. Això ens serveix per dir que, si tot va bé, el primer programa ja el podran veure a YouTube. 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 Bueno, tot i així, Abdon, crec que ha arribat el moment. No tenim pregunta, Deixem en blanc. Ah, no, clar, no has fet la pregunta. Ja em vindrà. comprometo a respondre. Vale, Em comprometo a respondre. Vale, perfecte. Doncs, fins aquí ens importaria la teva vida, Abdon. Perfecte. Creus que hi ha alguna cosa que ens hem passat per alt? No, Algo important a destacar? no, encara m'ho heu posat massa difícil. Sí? Jo gravo, crec que hi ha una coseta. A veure? No. No. Ara no sé per on vas, eh? Home, sí sí. que saps per on vas. Sempre vaig Tot per i on que, toca. tot i que a veure si el Bluetooth em xusta. A veure, xusta. estàs a Jo punt? tinc un tall, Abdon, Sí? d'aquesta bonica ràdio nostra, Sí? que un dia va fer una notícia Sí? i sortia estudiant una cosa. Ai, la A mare veure que si ho em va podem fer. escoltar. Aviam. Des del principi. O sigui, a nosaltres ens agraden noms que siguin com molt catalans, no? Com molt nostrats, però a més que els tingui poca gent. Jo em dic Abdon i a mi sempre m'ha agradat tenir un nom així com més únic, i una de les coses que sí que volia pels meus fills era que tinguessin també noms una mica com especials, no? Sense cap pretensió, però sí que això. Una mica el que buscàvem era això. Llavors Martirià encaixava molt amb el que buscàvem, i a part que ens agradava molt. I per la primera no va poder ser perquè va ser una nena, i pel segon ja ho teníem claríssim que si era un nen, o sigui, Martirià. I llavors, a més, jo tinc un amic que es diu Martirià que em comentava, ostres, si li poseu Martirià no saps pas perquè es fan unes trobades, però en cap cas va ser per això, sinó que això ha vingut després i... A veure, Abdon, si us plau. Vas posar Martirià al teu segon fill perquè va ser el primer després de 30 anys i li van regalar una furgoneta amb penyals? Exactament. Mito Ja està. desmentido! Ho tanquem aquí. Igual com podem dir que estem a punt de tenir el tercer fill, Oh! perquè perquè et donen descompte de família. A veure. No sona. No vol sonar. No vol sonar. No vol sonar. Patum, era...
Et donen descompte de família amb Clar, tio, 3, pel carnet de família nombrosa. Ja ves, és bastant loco. Jo el tinc, Tu el tens? Jo el tinc. Ja, aquí hi ha moltes famílies nombroses. Tu també l'has de tenir? Jo l'haig de tenir, l'únic que les meves germanes ja són molt grans i vaig com, Ah. no sé, hi ha una història allà que desconec. Però sí, Aquest va ser un dels vostres incentius. Som si catalans, tio. Si no el No, no. principal de dir, anem a pel 3. Volia tenir un triplet, volia fer hat-trick. Copa I Lliga Champions? Copa Lliga Champions. Jo Ara. era el típic amic repel·lent que anaves al cine amb ell i deia tu, dues entrades per anar a veure com entrenar tu dragón. No, agafa la part. Jo tinc el Agafa- carnet de família Anaves amb el nombrosa. talonari a la Teissa, amb el talonari aquell... Perdó, agafa la part, Això, perquè la meva és que tinc carnet de família nombrosa, saps? És que Dóna el DNI, si això és vols. increïble. I em passava a costar, Sí. si l'entrada costava 7 euros en aquells moments, a mi em costava 4. Exactament. Era fantàstic. Exactament. Doncs cap aquí anem. Molt bé. Doncs un tercer, Un tercer. L'Abdon... No, de veritat que quan hem dit abans de la seva presentació que anava a saco, és que realment anava a saco. Sí. En 3 anys ho has tingut fet, Perfecte. Ja està. Ja està. Fet, Encara han fet. sigut masses. Encara han sigut massa. Bueno, Doncs Ara ara hauria sí. d'haver sigut... Ara sí, crec que és el moment... Ara sí que sí. Crec que és el moment de... De passar en un del pal de paller del programa, Vale. on explicarem, Jan, què explicarem? La notícia del dia. La notícia del dia. No és del dia, és la notícia del dia. La Per notícia què? que expliquem Perquè és avui. la notícia més important que sentiràs avui. Bueno, Amb diferència, més, som-hi. Som-hi, doncs. ojo. Telenotícies. La quinta forca. Quan la lògica falla, entrem nosaltres. Al tanto. Una farmacèutica japonesa, Metagen Therapeutics, ha obert a l'abril de 2025 a Tsukurosa Yagamata una sala especial per recollir femta humana amb l'objectiu de desenvolupar tractaments basats en la microbiota intestinal, útils en transplantaments per a pacients amb collita ulcerosa o infeccions intestinals. Només entre el 5 al 10% de les persones tenen una microbiota prou saludable per ser donants, Per això han posat, han de passar un procés de selecció mèdica, tota la història, i els acceptats poden donar a la Suroka Stool Donation Room, brutal, on reben 5.000 iens, que són uns $35, en targetes de l'Amazon per cada mostra que fan. La sala està dissenyada per garantir higiene, comoditat, i l'empresa vol normalitzar també doncs, el fet de que la gent doni la seva femta com una eina de medicina preventiva i personalitzada. Vas a donar sang? No. No. Vaig a donar femta, saps? Això és fantàstic, o sigui... Sí, cagues i cobres, tio. Tu, Abdon, com veus aquesta notícia? Que vinguin a Banyoles i els implantaré les existències, tio. No, es forren. A mi el que em fa riure és que donen... No em forro jo. Bueno, no sé si... I es forren ells també, rotllo, en femta rica, de nutrients. Sí, clar. La cosa és que tu series un del 5-10% de persones que tenen una microbiota prou saludable per ser donants? No. Tu creus que no? Tu creus que no? Jo estic segur que no. Per Ets què? de mala femta? Hòstia, és que a mi sempre em diuen que menjo molt malament. No. La Mireia m'ho diu. Sí. La Mireia m'ho diu. O sigui que la Mireia estaria entre el 5 i el 10%. Home, ho hauria Hauria d'estar! Perquè, clar, tu no pots anar donant lliçons i després resulta però que... molaria I que la menja- lliçó acabés amb menges malament, ens estem perdent 30 euros de l'Amazon. Escolta. No, ojo, que poder és gràcies a menjar malament. És el que t'anava a dir. Poder et generes una microbiota com tope dura de la resistència que tens. Mira, això podria ser. O sigui, els teus anticossos fecals, doncs, s'alimenten d'aquesta microbiota i de cop la teva caca la veuen i diuen és que això no val $35 en targetes d'Amazon. Això val mínim 75 euros, o si vols et regalo un patinet elèctric i un altaveu i tens el pack quina calle. Això molaria que depenent del nivell de valor de la femta, hi hagués el baremo del caler. Saps? O sigui, el preu del diner, no? Exacte. Sí. Sí. Els tipus d'interès fluctua. depenguessin del valor de la femta. Tio, podria cotitzar la femta, igual com cotitza el petroli o l'or, Sí. no? De fet, A quan va el quilo de femta humana? No, és Sana. literal. A més em fa riure el fet de que costi $35 en targetes d'Amazon, que en un passat haguessis dit, hòstia, si Amazon és com una llibreria virtual, me la turbopela, saps, per dir-ho d'una forma, però ara mateix jo crec que comprant a Amazon pots viure.
Rotllo, Sí. hi ha de tot. Hòstia, clar, tio. Hi ha A tot. més, ara fan aquella merda que t'intenten enredar que t'envien pasta de dents un cop al mes. Ja ves. Això Ai, de que sí. si et despistes Sí, ja t'has subscrit. és No, una no, putada, això és fort, Sí, això, mira, això li va passar a algú de casa meu, a la meva cunyada, em sembla que va ser, Per ser exactes. Ostres, la meva Sí. cunyada. que per l'aniversari de la Sibila li van regalar el típic estuig amb colors i Vale. regles i no sé què, Sí. i retoladors i coses de tota mena, allò, Ostres. aquell El gros típic estuig rectangular. que guardes fins que tens 60 Sí, anys. Ja aquell, ves. aquell gros Aquell que és com... que t'estàs des dels 13 fins als 60 sense fer-lo servir, o 65, i després el recuperes per tornar a pintar mandales. No? És aquest estuig. És com un cicle de vida. Sí, Tanques sí, el sí. cicle. Exacte. Doncs no ho sabia i va fer això de subscriure's. Vale. I clar, al cap d'un mes n'hi va arribar un altre. Hòstia. I això és Cadu. fàcil després de subscriure's perquè... Sí, després se'n va donar compte, va dir, hòstia, què ha passat? I va veure que s'havia subscrit, i clar, imagina't, haguessin anat enviant estutxos. No arribant estutxos. Ah, bueno, un per la civil, després un per la iaia, i guaita, com que la iaia pinta mandales va estar la mar de contenta. Home, a veure, Però, Home, si tens fills pot anar a agafar la subscripció. ara et dic, tenir la subscripció inversa en el món de Megan Therapèutic seria fantàstic. En el sentit de, ei, Jan, han passat 30 dies, pots tornar a anar a l'estudi fecal a plantar un pi. clar, però és a dir, els $30 aquests amb targeta d'Amazon, és que això no m'ha quedat clar. És per la... És Per a dir, cada plop. cada Sí. deposició que fas, Sí. Tu vas allà i... no és el quilo o així, eh? No, és per mostra acceptada. Hòstia. És a dir, tu pots fer un... Però hi ha gent un que es pot fotre d'hora, eh? Clar. Jo cago No. molt. A mi me'n venen molts al cap, No, vull dir... Sí, en sabem un, no? Sí. Sí. No ho direm aquí. No ho direm, no. A Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles, a l'Estudio 3. La Estudio Ràdio Banyoles. 3. Estudio 3. Doncs la veritat és que ens ho hem mirat a menjant i podríem fer-ho, no? Perfectament. D'això d'anar a Japó. No, jo ja tinc vols agafats. Obrint una centraleta a la Salus. Home, Una petita filial banyolina. Sí, això també estaria és que bastant guai. és guai el Tsuka Stool Donation Room. Això mola molt. I a sobre em fa riure el discurs aquest de volem normalitzar la donació de femta per tots vosaltres. Però el tanto és que nosaltres, els catalans, perquè som un poble molt escatològic i ens agrada molt parlar de caca i la caca i els pets i el cul i tot això i no ens fa massa mania en general. Però clar, això, un anglès, digue-li un anglès. Ja Això, ves. Hòstia, es quedarà vermell que semblarà una tomata fruita. Podem fer una descripció perquè la gent en antena ho vegi, però és bàsicament el lloc on fer la deposició és una sala molt blanca, molt neta, És un lavabo molt agradable, s'ha Sí. de dir, eh? i tipus com si fos una pedra quadrada. Sí. No és tipus roca. No, és un cub. És un cub. M'hi jugo el Un que cub vulguis. blanc ceràmic. Perquè Això deu ser un orinal que pots treure. Sí, exacte, per treure la deposició. parlem també dels vàters de Japó, Ojo. que tenen els xorritos Al aquells. tanto. Això sí que aquí estem perdent calés, eh? És que- Perquè Tothom diu que torna de Japó, he parlat amb gent que ha tornat de Japó de viatge i diu, és que ho trobo a faltar. jo mateix quan hi vaig anar, Sí? vaig intentar Sí. convèncer els meus pares, com si no demà, que es compressin un vàter d'aquests amb el xorrito. A més, és increïble, pots dirigir la direcció, pots regular la temperatura i n'hi havia alguns que ja eren com una mica més pijets, que tenien un xorro d'aire per aixugar-te el cul. Com acabat. que et rentes i després passes les mans per la merda aquella. No, però tu allà assegut, hi ha uns pius aquí a mà dreta o a mà esquerra, no, a mà dreta, suposo, i devien... No hi ha escarrans. No, no hi ha esquerrans. A Japó, si ets esquerrà, T'hi tallen la mà. te'n vas cap a la quinta forca, que hi falta gent. Doncs allà amb el piu i clar, doncs, els més rudimentaris, que eren els públics, tenien aigua i la temperatura i la direcció i prou, alguna cosa així. Però després, clar, imagina't, allò, un xorro com d'un assecador aquí al darrere l'ojete, allà secant el cul. Tal. Després, la forma de l'aire, o sigui, com més concentrat o una mica més dispers. Que... Ostres. Tipo com si fos la dutxa, saps? Sí, en plan, podries anar allà com amb la manguera quan hi poses Amb el el turbo. dit, saps? Allò que... O amb el... Amb el Sí, fluix. increïble. I després ja n'hi havia uns que tenien l'opció de tenir la tassa calenta. Això... Però jo crec que Això a l'hivern s'agraeix. Però això ja és una cosa cultural de que aquí, tipus, no... Som uns berros, aquí. Sí. Som uns becos, tio. Bueno, i també hi deu haver...
sempre hi ha el capitalisme darrere i deuen haver escòtecs, empreses de paper de vàter que estan lluitant, que deuen tenir les patents comprades i el no lobby volen... del paper, no? Rotllo, el gosset aquell que té bona cara té els drets d'aquells vàters i Sí, no sí, els sí, vol sí, treure a sí. Espanya, no els vol treure... El lobby del paper està Mare quedant de- molta pressió. Una vegada en un festival vaig conèixer un noi que a casa seva tenien una empresa familiar que feien la cola d'enganxar el paper al rotllo No m'ho de puc cartró. Jo em pensava que era amb aigua, allò. No, ells feien la cola d'enganxar allò. Bueno, podem batimar, Bueno, Podria però- ser, Ha de ser una cola molt específica. Vull dir, hòstia, si t'hi esforces gaire aquella cola, És- és una merda, Mira, vaig a treure un tema. Va. Bueno, un tema que és el mateix. Que de vegades vaig anar a donar sang un cop i em vaig sentir molt bé. Vaig anar a donar sang i em vaig sentir bé. Has dit que era el mateix, eh? No, no. Ara bé. I Estem parlant de donar coses que ronden. des de que vaig donar sang, no em paren de crimillar missatges de Jan, falta la teva sang, la teva, vés a donar sang ara que venim. Jan, et vindrem a fer un torniquet a casa teu. No. No, m'he passat. Però imagina't que ara, jo què sé, estàs en una reunió super sèria, la reunió més sèria de la teva vida, i et salta un missatge, o jo què sé, tens l'ordinador presentat i surt Jan, coma, volem la teva femta. Hòstia, això estaria molt bé. Va Allò, bastant dur. fent un PowerPoint, no? Ping, surt a la notificació. O com els cartells de dona sang, dona vida, dona femta, dona vida. Clar, serien, Hòstia. no? En Pep, que ja no sé si Sí, tu sí. Bravo, el coneixes, tu també el coneixes, en Pep, no? Exacte, sí. Pep. En En Pep, que és un tet. Pep, el bon amic. El saludem Pep des Aymeric, d'aquí, que segur que ens el està saludem des d'aquí, sentint. Seguríssim. Que treballa a l'estudi. Ell explica que al seu poble Sarrià de Ter hi havia un senyor que conduïa l'autobús de donar sang, que a mi això és una cosa que em fa molta gràcia, i li deien el vampiro. Ostres. Perquè, clar, anava als no. pobles recollint la sang. No, molt ben trobat. Em sembla el millor Molt paper ben del món. trobat. Llavors, com se li podria dir a l'empresa que recull femta? No? Sí. La mosca. Tranquil·lament es pot dir La mosca. el caganer. La mosca. No, la mosca. La mosca. La mosca. Com es diu a l'empresa aquesta? Megaten Therapeutics. Megaten Therapeutics. Megaten, és que... Ostres, clar, és que aquest nom... Ja, és que mosca... Sembla que hagin de fer alguna cosa sèrio i al final només recullen caca, S'ha de dir que a Menjant vam dir que tindríem un col·laborador de luxe que el podem utilitzar, que és el ChatGPT. Però li preguntem home, com compte. es podria dir l'empresa de Femta? Tu digue-li, si el que condueix el camió de donar sang És un vampiro. li diuen el vampiro, a una empresa que recull femta, com li dirien? I mentrestant, mentre li Fem explico... apostes, aviam què diu. Jo crec que tirarà... O sigui, el xat depèn de com és un tio chill. Jo crec que tirarà per caganer, recull excrements... És un home massa quadrat. Sí. Jo molt crec que el quadriculat. raonament de la mosca és que d'on vas més enllà sempre. Ets una estrella, tio. Ets una puta estrella. Rockstar, nano. Ets un puto rockstar. Jo anava a obrir un meló que és el de... Brutal. El de l'orinal. Sí, Meló el brutal. Meló brutal. Que Meló. no ens patrocina, però podria Podria fer-ho. fer-ho. Podria fer-ho. S'ha perdut completament un orinal. Jo no l'he vist fer servir mai. L'orinal. Sí. Ai, l'orinal no, perdoneu. El bidet. El bidet. Jo el faig servir... Tu fas servir bidet? Jo vaig servir de rentapeus. Jo també el feia servir de rentapeus. Perquè també l'he fet Molt ben servir. jugat. vaig tenir una etapa molt dura de la meva vida que els meus peus era com si anessis a Txernòbil multiplicat per 2 perquè n'hi havia 2 i si em passejava sense sabates per casa era com que tenia una aura i deixava com la meva olor i marcava el territori i els meus pares van dir, tu nen, quan El arribis a rentapeus. casa te'n vas al rentapeus. Jo no sabia que era un bidet. Jo anava amb la gent Dèieu rentapeus. jo anava amb la Rentapeus. gent i deia, tu, que jo tinc un rentapeus a casa. I deia, què? Tu no tens un rentapeus, Re- puto proletari? Fins que me'n vaig adonar que era un bidet que servia Doncs- per aixugar-se el culet. Jo també feia servir-lo per rentapeus i un col·lega que no direm qui és, tampoc, el fa servir per rentar el cul. Vale. El fa servir per rentar el cul. I jo vaig viure amb ell. Aquí acabem de descartar moltíssima gent, Jo vaig viure amb La ell gent que et conegui... Estan jugant al quin és qui i va, ara. i va ser Lleva molt maco sombrero? És vil. perquè el feia servir com de veritat, rotllo que hòstia, que a casa seva li havien ensenyat que si no ho feies eres un marrano, que sempre Clar. quedava allà alguna cosa, no? Clar. I em va frapar molt, tio, perquè jo realment no l'havia fet servir mai I així. no va despertar interiorment la teva necessitat de fer-lo servir. Alguna vegada ho he fet, allò, i creu-me que et sents net, Sí. Creu-me que et sents net. Paraula de savi, Ara tinc ganes d'anar a casa i rentar-me el cul al rentapeus. És que no hi ha l'hàbit aquí, no? Jo a casa meva no tinc ni bidet. Ja, i depèn de com estigui l'aigua. Però això, mira, per exemple, a la Índia,
no tenen uns vàters tan sofisticats, però foten una manguereta allà al costat, com una carxofa de dutxa. Ostres, Doncs vale. la tens allà al costat del vàter i quan acabes, no hi ha paper, Ja ves. ho fan així amb el dit, bueno, Home, la mà estalvies. i l'aigua, i nyec, i amb això ho fan. Estamos perdiendo dinero. El Segur foraster, que estamos a mi a l'hotel s'ha de dir que em van posar... Van veure que era occidental i... Quin foraster? Jo, a mi, ell. quan vaig anar... Jo No quan estava vaig estar a parlant l'Índia, d'en Quim Mas Estava Ferrer. veient en No, Quim estem Mas Ferrer en algun moment del bidet. en Quim Mas Ferrer paga els drets de Vivac. Quim Mas Ferrer paga els drets de Vivac. Paga els drets de Vivac. Ja els paga? Que bé. L'Abdon jo crec que l'ha pagat. Jo he cobrat alguna de royalties de Vivac, em sembla. Això n'haurem de Això, parlar un un dia. moment. Això n'haurem de parlar Parem un la dia. música, parem la música. Farem la música. No, ja la paro jo, no em preocupis, gravo. Hem dit que tothom et deu calés i tu et deus calés a Vivac, eh? Sí, més guita, vam passar comptes l'altre dia. Ara sóc jo el morós. Ets tu el morós. No m'ho puc passa- creure. No passa res. No passa Sí, res. però sí, perquè encara l'altre dia ho vaig mirar per una cosa i normalment veus allò 4 euros, 3 euros i no sé, ara poder dir un disbarat, però poder posar 60 euros. Què? Sí, de Ostres, veritat. exclusiva. De veritat? Exclusiva, Mundial. màxima. És que estava intentant fer anar això i no sé si va o no va. Torna a no posar va, la música. Aviam. Que... No. No va, no va. Fa No va. mal. Què anava a dir? 60 euros? O 40. O 40? Bueno. D'on te'ls hem Bueno, tret? sí, Són sí. Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. Anava a dir, M'agrada fer una trec, transferència. obro meló. Val. Ara que parlàvem de jugar a colet, important. No us ha passat mai... Gravo la música. Sí, està vinguent, Està vinguent. No us ha passat mai que És que Teniu- va amb carro, la música. teniu Fins a la teniu taula. moltíssima pressa. He plantat un tronyo enorme, vaig a rentar-me el cul, i agafes el paper, passes... Brut. Ostres, mano. Agafo un altre paper, passes brut. Sí, Agafes el que paper, estàs mitja hora. passes brut. I dius, Molt dur. què està passant? Jo saps com en deia això quan era petit? En deia caca que pinta. Caca que pinta, eh? Caca que arribat de pinta. Sí. Caca que Això- pinta. Sí, això quan jo era petit, rotllo, I 3 et anys faltava així, pintura. o 4, quan estava com en el punt aquest de que ja estàs aprenent a eixugar-te sol, però de tant en tant encara t'ajuden els teus pares, no? Sí. Caca que Doncs pinta. recordo allò de dir, hòstia, mama, he fet caca que pinta. En plan, vine a ajudar, que això no Això ho jo no- farem mai net. Això jo no ho trec. Això no ho farem mai net. Tu, rotllo, que bo. Se m'han acabat el color marró. Sort que avui he tingut caca que pinta. Exacte. Aguanta, Leo. Aaron. Hi havia un mem que deia, Sí. sortia aquell assegut i deia, hòstia, llevo tanto tiempo aquí sentado que no sé si he venido a cagar o a mear. A ver el color. Aaron. Haig de dir... Tant tu. És que tinc un pet amb reverb. Ep. A veure? Literalment, És 3 broma, anys que- d'edat. A veure, Grau, ensenya'ns el teu millor Mira, efecte. El que creus que és és el millor. tenim això, ja ho acabarem d'aprendre, ja estàs veient que estem de Cap pràctiques. problema. És el primer Mira, dia. tenim diverses coses. Podríem anar des de coses més... hermano. També aniríem aquí. A veure? Trec la música. I festa, no? Aquest és- Aquest tio... Aquest tio... Ha Aquest arribat, segur ha, que- arribat, Tanto, eh? ha arribat lluny a la vida, aquest. El Aquest tanto, es renta amb el bidet. Pels segur. cavalls. Segur. Aquest ha de rentar masses coses. Sí. Després tenim altres mítics. No els tenim. No els tenim. No els tenim. Fa de mal dir aquest, Va, hi ha varis petarà la canya, Ep, però tant tu. no volen anar. No volen Bueno, anar. Bueno, ja seguim. els anirem descobrint. Sí, ja com els funciona. anirem descobrint. Jo tinc el final del xat, que jo crec que podria ser el tancament d'aquesta notícia. Va. El com n'hi diem Sí. en la mosca. M'hauríeu de puntuar una mica, val? Mosca Bueno. sant. M'ha donat 3 opcions i Uf. decidim una mica quina és la millor. Vale? Dispara. Jo li he passat la notícia i li he dit això, que si el que condueix l'autobús de donar sang és un vampir, com es diu el que recull la femta, no? Ahà. Opció 1, Caca Hunter. Ojo. Caca-Hunter. O sigui, el, Caca caça, Hunter. el caçador. El caçador de femta. Caçador de caca. Caca. Caca Hunter. El segon seria Poopire, una barreja entre poop i vampire. Poopire. Com la veieu? M'ha fet pensar en Foo Fighters, tio. No sé com què dir. És com la sonoritat. I l'última que Poopire. diu, o, com a més fi, un sommelier de microbiota. Oh. Hòstia.
Crec que aquesta té una mica de toc de McDonald's matiner, una mica d'intolerant a la lactosa, i per últim crec que hi ha macarrons rescalfats de la iaia. Hòstia puta. Hòstia, un sommelier de microbiota. sommelier. No, imagina't ser, o sigui, poder una persona que rebi la teva femta i digui mira, això és una mica de pera confitada amb Hi ha gent per ceba tot, carbó. Sí. Això segur que existeix. Això seguríssim que existeix. Hòstia, m'agradaria conèixer... A mi no. A mi... A mi no. Podeu conèixer si no ho saps. A mi no. Aquest li I pinta si les el mans. conec, no vull que ho digui. Li Vale. pinten les mans de la caca que ha tocat. Fa caca que Amb què ens podríem quedar? Amb el caca house. Home, a mi el caca Hunter m'ha sorprès. A mi- Vull dir, hi ha un punt més de finets Sí, del que m'esperava. sí. Sí, però el El Popeye. El Popeye. Popeye. Jo em pensava que anava rotllo com... O també la podríem tirant de bombers. catalanitzar i fer Popaire. Podria ser una companyia de teatre Popeye. emergent. Un Popaire. Fan titelles, no? Companyia Els Popaire. Popaires Sí. Un cacaire. Sí, sí, sí. Fan anar a Puccinellis, els Popaires. El misteri de la caca perduda. Hòstia, Puccinellis és una paraula molt guai. És una bona paraula. Puccinellis. Una paraula molt sèria. Popeye. Molaria que Puccinelli. presentessin la programació de Cultura Banyosa i diria, sí, el dia 17 ens vindran la companyia dels Puccinellis. La companyia dels Popaires, una mica de... De Puccinellis. Em sona Popaires a Pallapupes. Jo crec que hi ha moltes pes... A mi em sona Hòstia, Copaire. Popaire. Copaire, Popaire. Sí, és que Bueno. Ai, que bé. Bueno, Abdon, vols afegir alguna cosa més en el tema escatològic de la caca? No. Però jo crec que la conclusió ha de ser que o sigui, aquí com a catalans estem perdent calés. Sempre estem perdent Sempre calés. estem, sí. Sempre ens Però com passa- que ens agrada estalviar-los, mira, encara no és tan greu. Sí, sí. Però aquí, obres aquí Banyoles, això, jo a mi m'hi tenen cada dia. Home, hòstia, potser et faries mal. 35 euros a l'Amazon per dia, més o menys. O sigui, cada dia, Això és... Obres un McDonald's i al costat obres això. literal. Literal. Ja està, Tranquil. ja ho tens tot. Tranquil, ja tens el negoci muntat. Tanquem això, Tanquem això. Jan. Anem I a- ara anem a passar al tram final del programa. Molt I bé. venen ja. dues seccions. Abdon. Vale. Agafa't fort, eh? Però agafa't que venen- No, agafa't que venen curves. Agafa't que venen Jo curvilles. encara estic rumiant el meu... És que tota l'estona penso un plaer ocult. És veritat, però no és un plaer ocult, és un... Un talent ocult. Un talent ocult. Però has de pensar també amb la pregunta al convidat, eh? És el que estaves Hòstia, pensant. quanta feina, tio. Ah, vale. Bueno, Ho vés-t'ho resoldrem al vés-t'ho final. pensant. Ho resoldrem al final. Anem-hi ja. Així que gravo. És el primer cop que faig la meva secció, així que poden sortir moltes coses malament, però també en poden sortir de bé. Així Exacte. que som-hi. Yeah. Life. Life is the only thing we need. They need me to go, La but I don't Quinta wanna Forca, allà on Déu va perdre l'espardenya. leave. Fuck a Prime. Yo, Prime. Prime. Pom. Vale. Benvinguts a la meva secció. La secció de El Prime. O no Prime. Què és el Prime? Què és el Prime? Saps què és el Prime, Abdon? No, El Prime és un estat. El Prime és el millor que t'ha passat a la vida. Rotllo, estar al Prime és estar al punt àlgid de la teva vida. Per surfeando exemple, la ola. sí. Sí. Per exemple, jo què sé. Messi en el seu Prime. Hòstia, 2012, tio. Clar, Vale. saps dir-lo, no? Saps dir-lo. Però pots dir... Però agafant referència de Messi 2012, si ara jo estiguéssim al 2012, que jo segurament era un fetus, i et dic, ei, Abdon, Hòstia, El- quin any vas Quants néixer? anys no. tenies el 2012? jo què sé, vaig néixer el 2004, Bueno, doncs. fes números. 8. Molt bé. Doncs ara imagina que jo et dic, estem al 2012 i et dic, ei, Abdon, en Messi està al seu Prime? El 2012? Clar, Sí. no ho pots saber, perquè no Clar. saps què vindrà després. Te l'has de jugar? Te l'has de jugar. Ah, clar, tio, sí. Tu no ho haguessis dit. Tu haguessis dit que sí, o que haguessis dit que ha de venir, o que ja va passar. En cap cas hagués dit que ja havia passat. Vale. Era molt jove encara. Vale. Jo hagués dit o que sí o que estava a punt d'arribar. Vale. Perfecte. Vale, doncs passem a la secció. Doncs aquí, Abdon, va la secció. Molt Ara bé. veuràs. Doncs comencem amb el primer. Let's go. A veure, Abdon. Comencem amb el primer. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Està al seu prime o no està al seu prime? No. Ha de venir? Ha de venir, Ha de eh? venir. O sigui, i tenim tres opcions. Està el Prime ja ha passat, o el Prime ha de encara ha venir. d'arribar. Ha d'arribar. Ha d'arribar, eh? Ha d'arribar, I ho tens sí. molt clar. Ho tinc Sí, claríssim. ho has dit... O sigui, no ets d'aquells que dius aquest prepotent se'l menjarà la fama, No. té una festa amb nan... Haig de dir aviam. que... Van apunyalar el seu pare i poc després i va fer una temporada increïble.
sigui, si aquest noi no li suda la polla tot, molt fort. Sí. A més, surt amb la Nicki Nicole, A veure, no sé qui és. És una És una cantant. Una cantanta. Però, 30 tacos. però sí que ara hi ha molt... Sí, eh? Hi ha molt aquesta gent, la gent de... Lamin està perdut. No, home, no. Ja, no el recuperarem. En la mina és Home, molt no. bo. Sí, encara ha de venir. Hòstia, Vale. encara ha de venir. Perfecte. Estàs a punt? Perfecte. Hòstia, El Barça de Hansi Flick. encara ha de venir. Hòstia, Pregunta... Soc molt i molt optimista. Sí, està bé, està bé, està bé. Hansi Flick. Ensi. Atenció. Hans Dita. Hans Dita Flick. La indústria musical catalana. Passa palabra. No, Ha passat fa temps. Sí, Fa tant. temps, a més, fa temps. Creus que també, és a dir... Ja, Creus no, que en si tema la generacional, Ara segurament. anava a dir. Sí. Creus que si li preguntéssim en un nano de 16 anys, bueno, poder no escolta ni música en català, però vull dir, si... És a dir, quan tu eres jove, si li haguéssim preguntat al teu pare, hagués dit bé, ja ha passat? No. El meu pare hagués dit que era en aquell moment, probablement. Vale. Perquè s'ha quedat allà. O sigui, que esteu en el mateix barco, no? De que ha Bueno, passat... sí, però el prime del meu pare era l'any 75 i el prime meu, llavors anant bé és el... Pues, no sé. Pues, Quan nosaltres vam néixer. Quan sí. No, una mica després. És que jo sóc molt fan del 2010. 2010 hi havia? En aquell moment... La indústria musical. En aquell moment estem parlant de... Saps què passa? Saps què passa? Que, com a mínim, els grups del 2010 i enrere, com a mínim tocaven. Uf. Tu anaves a veure un concert i Ho ha veies tirat, gent tocant. Duríssim, En Ara directe. ja... O sigui, la música com a discos, com a música, doncs jo què sé, t'agradarà més o menys, hi ha coses que estan molt ben fetes, que potser hi ha gent que li interessen més, hi ha gent que no. En aquell moment el mateix, però els concerts, hòstia, és que, bueno, van d'una altra cosa. En aquell moment un concert era un Eren de concert, veritat. hi havia gent que tocava i poder sí que hi havia alguna seqüència i tal, coses. Però és que ara, bueno, ara, en fi, no sé, no em feu parlar. Ara. No, parla. És que justament volem això. Voleu això? Aquesta pregunta Sí. està intencionada perquè Sí. acabes dient que la indústria musical actual és literalment com anar a fer un playback amb els teus col·legues. I per altra banda que s'està Efectivament. desvirtuant totalment justament la teva feina. No? Sí, però bueno, vull dir, ara els tècnics, doncs, els que s'ocorren una mica i envien a taula doncs, totes les seqüències, però per separat, en plan caixes de ritmes o bateries o el que sigui, baixos, trompetes, sintetitzadors, no sé què, no sé quantos, doncs, bueno, encara té diversos canals per mesclar. Vale. Hi ha penya que ni això, que t'envia directament un LR i tens un LR i la veu i... Doncs jo què sé, doncs vale, no? Muy bien, pues adiós. Quin greu, Quin Podríem greu. dir que la indústria musical catalana cada vegada s'assembla més al playback de la gent gran? Ui! Ojalà! Duro! Ojalà! És que no arriba ni a la sola de sabata. O O sigui- sigui, el playback de Porqueres, God bless playback de Porqueres, abajo és que- los que usan... vull dir, o sigui, El playback no té res a veure... és un art, és un art, No, és no, el sèptim A art. mi, és a dir, a mi el que em fot... Bueno, el que A mi em em fot tenen no, comprat, perquè eh? guaita, al final no d'allò. Però el playback no enganyen a ningú i els altres, pues, jo què sé, a vegades veus gent allà que fan veure que fan coses i no estan fent res, saps? És que no és el Gent fet que de- canten i no És estan que no és fent el fet de res, que enganyin a ningú, és el fet de que abracen això i ho teatralitzen, hi ha una intenció creativa, Sí. hi ha una posada a Els del l'escena. playback, exacte, i es Sí, desfracen, es desfracen, fan que toquen la trompeta Port- i fan aquests sí, teatres fa- així. Vull dir, jo... Clar, tu vas a veure depèn d'aquí i Sap greu. carden un ventilador i un cos de ball i ja sembla aquí que siguis qui sap què. Ballarins, A Clar, tot arreu, ballarins, ballarins. El cos de ball ara és el més important. És com portar Ara un vas a veure guitarra. festivals de dansa en vez de concerts. És com portar un guitarra... Sí. O sigui, Sí, jo crec que és els veritat. ballarins és com portar un guitarra, un baix i una bateria ara mateix. Sí, segurament. Sí. Segurament. Sap greu, tan jove. Bueno, Banyoles. Banyoles. Prime o no Prime? Ha passat ja. Tu creus que ha passat també? Això és un tema 100% generacional. Vale. Vosaltres Home. direu que no, jo diré que sí, perquè per mi... No, jo diré que hi van haver unes Olimpiades a Banyoles i jo no les vaig viure, però... No, hòstia, jo tampoc. però jo crec va que venir això d'un any a mi. això era És Prime. veritat, tu ets del 93. Sí, clar. em va venir d'un any. Doncs, Però, hòstia, no. Hagués molat veure... Hi va haver-hi patacades, no? Sí, la penya home, com de home. l'esquerra Indepe, Sí, amb els guàrdies civils. la Guàrdia Civil, Sí, la Guàrdia aquí va haver-hi Civil. tustos, el meu pare sempre ho explica. Això m'hagués agradat veure, però jo crec que el Prime guai... Ui, el teu pare. El Prime guai va ser el 2005, jo crec que l'hauríem de portar. 2007, Sí. jo diria. Va. Sí, no, absolutament no ens en recordem de res que passés aquell. Jo tampoc. Com encara anem de no temps, sortia Gravo? gaire. Podríem avançar una mica aquí. Vale, fem una... fem una... Jo crec que Fem que unes aquest, directes, aquest vale? els farà molt ràpid. Vale, Abdon, els Vinga. catarres. ja ha passat. Oques grasses.
Ara mateix. Buos. Buos, I he posat ja al costat. no en tinc un mai Prime. Uf. El Prime era quan cantaven cançons del Barça. Florida. Encara no ha arribat. Rocco Banana. Perdó, Encara no ha parèntesi. Florida és un grup de versions que porta l'Abdon el és tècnic de so. Exacte. Rocco Banana. Encara no ha arribat. Hòstia, Com es diu? Germà Negra. Potser ara amb aquest últim disco. Vale. Sí. Vale. Els sí, castellers. És que a mi m'agrada molt aquest disco. Els castellers, passa palabra. El veganisme. No sé, tio. Ha passat de moda, no, ja? Sí, bastant. Vull dir, no sé, ara És com la el- penya que porta. És com el Pride. Vull dir, El Pride, les empreses ja no es posen, lo de... Vull dir que a mi em sembla Lo molt què? bé, això. Lo de que posar-se la bandera LGTBI al seu logo. Ah. El què, el què? Lo de la LGTBI al seu logo Això ho feien? ho feien sempre quan era el mes de, Sí. Ah, de sí? sí. juny, que és el mes del de Prime. juny, el mes He dit d'orgull. el mes del Prime. Del Pride. Doncs ara ja no s'ho posen, perquè es veu que ja no genera ingressos. És bastant trist tot plegat, Sí, és Però bastant... ja. És... Capitalismo! El veganisme, jo no sé, vull dir... És que jo hi va haver una època, no?, que era com això, doncs el 2012, 2013, que hi havia com molta gent del meu entorn, també hi havia molta més moguda de l'esquerra indep en aquell moment i com molt de moviment de casals, d'assemblees i d'històries i allà hi va haver com molta penya que era vegana i tal i no sé, ara no tinc aquesta sensació, Bueno. per tant. La cervesa artesana. Encara ha d'arribar, Sí? sí. Hosti, jo crec que ja ha passat el premi de la cervesa artesana. Jo sempre crec que hi pot haver-hi una cervesa millor. Sí? I és que va haver-hi un moment que tothom feia cervesa. Ara n'hi ha una que té gust de bacon fumat. No, car! Sí, aneu al Birrot, allà... jo crec que l'he Jafre, tastat. Déu meu. I allà la tenen. No sé quina d'allò és, quina marca és, ni res, però és Cervesa. bastant interessant. Cervesa amb mall. I anem a fer les dues últimes. Anem Va. a fer les dues últimes. Els estudis Santa Pau. Encara ha d'arribar. I l'última de totes... Espera, podem indagar una mica. Sí, Sí. Ho tens molt clar. Sí, encara Perfecte. ha d'arribar. Home. Estàs en moment de creixement. Sí. Estàs sí. en un bon moment. Claríssimament. Estàs Estic en un bon moment. Sí, Va, sí. Subiendo a la cima. Falta dir això perquè ara sortint aquí m'atropella un tramvia com a No. Gaudí. Jo Però- sempre he pensat, Una Gaudí, bici al carrer Gaudí, bici del passeig de la indústria. Exacte. Bicicleta. Gaudí, un tramvia va molt lent. Ja, tio. Bueno, i que més un devia anar tramvia de fa despistat, quants anys. Jo no sé si és rotllo com els japonesos, que diuen que quan una persona cau per les escales és com un... no sé com es diu. Un eufemisme per dir que s'ha suïcidat. Sí. Sempre he pensat que en Gaudí que l'atropellés un tramvia. És un eufemisme. Va posar És el un cap al cim de la eufemisme. via allà. Podria ser. Segurament. Hòstia, no sé. Perquè sempre penso, Ted, que t'atropelli un tramvia. Ja, era un pobre diable. Que anava amb els planos d'així d'arquitecte de la Sagrada Però ja- Família i eren tan Encara grans. l'altre dia vaig veure el capítol de les Tres Bessones, d'en Gaudí. I l'atropella un tramvia. No, però és com un home com molt depressiu. Estava sol a Ah. casa o és perquè hi havia els nens? No. és, Passa és palabra. una bona pregunta. Vale. En aquell dia hi havia els nens. Però estaven jugant en una altra habitació. Un tia jugava amb els cotxes inventant-se autopistes i la Sílvia l'estava fent dibuixant. Jo què sé. Bueno, Abdon, última pregunta. Última pregunta. Abdon, estàs al teu prime? Mira, doncs poder sí. Ui, he cridat molt. Si no ho estic, poc fa que ho vaig estar-ho, O sigui, Home. és a dir, jo el que pronostico és que ja no puc pujar més d'allà. O sigui, la meva persona ja comença a anar en decadència. Mira, l'altre dia encara em veia així que caminava encorbat i ja em vaig quedar nerviós. Sí, perquè faig així, estiro el pit enrere i això ja em peta i ja comencen a petar les articulacions, em fan mal les cames. Llavors... Però bueno, el prime es manté, Vull dir... Clar, No. vull dir, tu pots Sí. estar és, allà... és un pico, no? No, però, o sigui... No, depèn... no pots estar allà tot... Home, Pot ser un altiplà. no pots estar, La rotllo, meseta tota la teva vida. espanyola. No pots estar tota la teva vida al teu prime, però sí que el prime el pots aguantar uns anys. El pot ser. El pots holdear una mica. Doncs l'estic holdeando a punt d'arribar al límite. Això és good to know, good to know, good Fins to que know. neixi l'últim fill, Ja potser. tinc una vèrtebra que em fa mal, ja això ja és Opa. principi d'hèrnia. Això- nois. Com aquella gent, ai, que se'm fa mal la ferida, crec que plourà. Doncs et fa mal la Estàs, ja en vèrtebra. aquest, estàs en, sí. en aquest punt, ja? Sí, a mi, de fet em passa això. Hòstia. Quan canvia la pressió tinc una vegada vaig fotre'm una patacada aquí a la cara i tinc un nervi aquí a la galta que fa una mica el que vol i em fa molt de mal com tot el costat dret de la cara quan ha de canviar el temps. Sí, però molt de mal, rotllo allò... Sí. Bueno, Per mi- No, ho tenim. jo crec que molt estic bé, molt bé. satisfet amb No, les- i decisions clares, Sí, Vull sí, dir que... pim-pam, perfecte, pim-pam. Perfecte, Abdon, molt bé. Sí que deus estar al teu prime. Anem a la meva secció, Anem a la secció d'en Gravo. que posarem punt i final a tot plegat. Ostres, que maco, Anem- que maco. Quin un- recorregut. Que canviarem la sintonia. Canviarem la sintonia. Atenció.
Benvingut, Abdon. Benvingut. El... Puja-lo un moment, que puguem escoltar aquests dots. Benvingut al tram finalíssim De la de teva la Quinta vida. Forca. Abdon. Un moment. La veus a la forca, Abdon? La veig, Està la aquí. veig, Sí. la veig, És la grossa. veig. Sí, sí. Han despenjat en Saddam ara no fa gaire. Bueno. Abdon, estem entrant als últims moments del programa i també de la teva vida, per lo que això implica. Sí. I és per això que en aquest últim tram, que esperem que tu hagis passat molt bé durant tot el programa, M'ho estic passant molt Tu bé. estàs passant Sí. molt bé, perfecte. Nosaltres... Nosaltres- Se't nota. Saps quan els condemnats a mort tenen com un últim desig, un últim regal, Sí. sopar o així? Sí. No? Que va així, és la història? Sí, tens com l'últim sopar. Exacte. Bastant cristià Mira. tot. Justament, no sé si aneu per aquí, però Pujam. la pregunta que li podríeu fer al convidat, que se m'ha acudit fa una estona, és si t'haguessin de... No? Com està a punt Sí, de passar, sí. no? Si t'haguessin de... De condemnar a mort. De linxar. Bueno, sí, bueno, d'executar direct, no? Sí? Sí. Quin seria el teu últim àpat? Vale. Aquesta em sembla una pregunta interessant Perfecte. per fer-li. Ens l'apuntem. La farem També arribar. diu molt de la gent, eh? Hi ha gent que es posaria molt exquisit, no? Jo voldria un caviar de beluga amb un salmón de Noruega i una gamba de Palamós i un bistec de, jo què sé. I hi ha penya que demana al McDonald's i després i unes patates frites. Flipa. Que això és una putada, tipus, hi ha d'haver-hi una persona encarregada a anar a buscar aquest menjar. Tanto, vaig llegir no fa gaire que... Tanto. I mira, això podria ser, lligant-ho ja amb el que em falta per dir, que és el meu talent ocult, és el talent de saber moltes tonteries que no serveixen per res Vale. i retenir molta informació inútil Good to Està molt know, bé. good to Sí, know, sí. good to know. i, bueno, mira, serveix de tant en tant per dir algun disbarat. Em vaig llegir que hi ha estats americans, em sembla que un era, ara, bueno, no me'n recordo, poder dir un Tennessee o un d'aquests, que han limitat el valor del menjar Oh. Hosti, a és $20. una putada, eh? $20. Saps- I després n'hi havia un altre que eren 40. I ho fan perquè van descobrir que, contra tot pronòstic, a la gent, quan l'estan a punt de penjar, hòstia, se'ls hi tanca l'estómac i els hi passa la gana. Llavors hi havia molta gent que els hi demanaven això uns dies abans, rotllo, què voldràs menjar al teu últim àpat i tal. Llavors deien, pues, jo què sé, 1000 pijades, i arribava el moment i res, menjaven una patatona i un taidet de pa. Molaria Saps? que et fessin pagar com en un bufet. I saps? van Que dir, si tio, deixes doncs, coses- És com el collo. no rotllo, hòstia, poder no l'hauríem de matar perquè és inhumà, sinó, mira, saps què? Només et pots gastar 20 euros. Però si total poc tu menges... Ara. Not bad. Doncs Doncs una sí. gamba de Palamós suelta. Exacte. Abdon, Dispara, gravo. el que Dispara. tenim és que ens han fet arribar un petit obsequi, gent que té un cert apreci per despedir-se en aquest últim moment de la teva vida. Quina por. Ja que no pots estar amb ells. Exacte. Doncs nosaltres els hi hem comunicat aquest últim d'això i ara t'ho farem arribar. Molt bé. Que A quedi veure tot en si- família. A veure si això... A veure, Ja? ai, quina Si podem por. escoltar. Soc en Pol, què tal? Imagino que no estaràs gaire bé ara mateix. Vull dir, m'ha arribat la notícia i, hòstia, és una putada. Però, bueno, mira la part positiva i has deixat una descendència de 3 espècimens ben dotats amb els teus gens i, bueno, que per dir-ho d'alguna manera tu i eres sobrer, no? Tu ja estaves aquí una mica pel compost, pel que pogués fer falta. Així que, a veure, és una putada això que t'està passant? Sí, però pots marxar tranquil, que tu ja has procurat descendència, ja has procurat transmetre els teus gens i al final la vida és això, és néixer, reproduir-se i morir. Ja està, és que et queda poc més. Dures Dit això, haig de dir que jo tinc certa conveniència i tampoc em sembla del tot malament el que t'està passant perquè, igual que la gran majoria de grups d'aquesta comarca, et devem pasta. Llavors, crec que donaràs tranquil·litat a molta gent. Serà una mala notícia, evidentment, però bueno, per les butxaques dels músics i músiques, banyolins i banyolines, pues, bueno, podran descansar una mica més en pau aquestes butxaques, igual que ho faràs tu. Vinga, adéu, que vagi bé, Abdon. Sí. Mare de Déu, Se l'ha tret. Bueno, Anem a... doncs en El Pol, deute Sereda, en Pol que et fa arribar el seu Pol. últimes paraules. El deute Sereda, Pol. Li vols dir alguna cosa? Que haurà de El pagar deute- igual. vale. que a qui li toqui la teva descendència ja L'herència, passarà. l'herència. Hi ha massa gent al món. Això Anem ho al direm, següent, sí. anem al següent. Anem al següent. Hola, bon dia. Bé, jo sóc la Mireia Canyigaral, sóc la dona de l'Abdon Compte. Hola, I Mireia. m'acaben d'informar que Ei, el voleu Mireia. executar. Llavors, bueno, jo només us trucava per dir-vos tot va malament.
per fer-vos una petició, per demanar-vos a veure si podríeu aplaçar aquesta execució ni que sigui un parell o 3 de mesos. Bàsicament perquè, clar, jo depenc de la subvenció, no sé si ho sabeu, però a mi la Generalitat em paga, perquè estic dins un programa d'inserció social, en el qual treballem amb persones en exclusió social o amb problemàtiques greus, no? Llavors, a mi fa 6 anys em van adjudicar l'Abdon perquè l'ajudés a integrar-se en la societat, no? Llavors hem creat aquesta família i jo l'he ajudat, hem estat treballant molt amb temes d'integració, amb temes temes varis per poder ser un adult funcional. Confessiones. I llavors, clar, primer que hem fet molta feina i ara si ens el traieu, doncs no podrem acabar d'amortitzar tots els beneficis de la feina que hem fet, tant econòmica com de temps. Llavors, us volia demanar això, val? Si no és possible fer aquesta... aplaçar-ho, bé, dieu-li que... Si li podeu donar aquest missatge, dieu-li que estic molt orgullosa de la feina que ha fet, de la feina que hem fet plegats, de la família que hem format i que el camí era cada cop més fàcil i que segurament si haguéssim invertit una miqueta més de temps haguéssim acabat amb un futur molt, molt prometedor i que m'hagués agradat molt passar una miqueta més de temps amb ell. I bé, això és tot. No el feu patir gaire. No ho sabíem, això, que estàs en un programa de reinserció social. Sí, la Mireia cobra des de fa ja, des que ens vam conèixer. Al principi cobrava dels meus pares, directament. Rotllo, traieu aquest noi d'aquí, mirem, tu ets aquesta persona, doncs guaita, et paguem un sou i te l'emportes de casa. I llavors vam descobrir aquest programa de la Generalitat i tal, que així no s'havia de finançar de manera privada. Que bé. Meus pares allò un dia remenant per internet van dir, hòstia, clar, aquesta noia ens ha fet un favor, però sí, hem d'anar pagant. Que bé, que bé. I mira... I aquí estem. Anem a l'últim. Exacte, viva el vino. Anem a l'últim. Disfruta. Anem a l'últim perquè hi ha una persona, Abdon, molt especial, que també vol dedicar-te unes últimes paraules. Estàs a punt? Estic a punt. Ei, hola, mira, nois, sóc el pare de l'Abdon. Sí, que m'he assabentat que voleu empaltar la forca. Què collons, qui la fa la paga. Si la voleu empaltar és que la deu haver cardar grossa. Doncs tu, que es cardi. Però tu, jo una mica d'agraïment, molt curt, però escolta, Abdon, abans que t'empaltin, ha sigut un fill que és un orgull. Escolta, puntual, net, ordenat, hòstia, la joia de la teva mare, vull dir que collonota. Un joiello, que diuen a Itàlia. Quin va parir, tu? És un orgull. I l'altre, un petit retret. Molta música, molts estudis de gravació, molt de micro, molt de tambor, moltes hòsties. Tu saps que la meva il·lusió tota la vida hagués sigut tocar la guitarra i no me n'he pas sortit, quin va parir. M'he tingut que espilar tot sol, agafar l'ukelele, cardar 4 nyigos i s'ha acabat. Tu, per tant, que et bombin, tio, que si l'has fet, la pagues, com et deia abans. Vinga, au va. Pit i collons. Gran Josep! Josep! Que tenia un pare així. És que les paraules són... Tenia un pare així. Tenia un pare així, guaita. Clar, no. M'estimen molt a casa meva. No, ja ho veig. Abdon, pit i collons. T'expliquem el que passarà ara, Abdon. Sí, perfecte. Me'n gravo ara, t'hem preparat un poema. Sí. Una petita despedida. Després d'aquesta petita despedida ens agradaria molt que fessis les teves últimes paraules i després procedirem amb l'execució. Sí. Sap greu. Molt bé. És un tràmit, Abdon. Endavant les atxes, Així que... Endavant les atxes. Porta aquí. Canya alta, Pol. Mare de Déu. Jo noto com... Ja noto la Pregunta pel següent convidat, com et moques? Som-hi. Avui l'Abdon se'ns ha fos com un jack mal connectat, com un cable sense pols que al final ha patat. Productor, tècnic savi, rei dels micros i del gain. Ara dorm sota terra, sense plugins, sense chain. Els artistes respiren forts, ja no deuen ni un ral, però el pla de l'estany s'enfonsa. Què farem sense el seu dau? Pare fèrtil, home sagaç. Va deixar fills com sessions, multipistes de la vida, amb loops i repeticions.
I a la quinta forca arriba, sense pressa, amb dignitat. Però el crit de... A la de one, a la two. Se'n va al cel, sonoritzat. Descansi en pau el nostre Abdon, que ja fa fade out la cançó. I si Déu té mala acústica, ell li posarà una bona equalització. Ben dit. Gràcies, Abdon. Gràcies, Abdon. Ha sigut Moltes un dia gràcies, Ens recordarem, especial. ens recordarem sempre, et portarem Sempre dins et del cor. recordarem. Camí del Patíbul us dic que aquest programa promet. Espero el següent convidat. Suposo que preparareu una fossa comuna i ens anireu cardant a tots a dintre. Sí, aquí. A la carretera del Collell. Sí, exacte. Abdon, el programa és teu. Oxygen 2000, Virtual Channels Off, Muteol. Abdon! Abdon! Sempre recordarem Abdon. Abdon. Ja t'ho direm un altre dia. Que vagi molt bé. Ha sigut un molt bon primer convidat. Abdon, gravo, talla la forca, talla la corda. Vola l'Abdon. Jo tiro el tamboret, jo. Una, Una. Dos. A la de one. A la de two. Collons, Osmet. hòsties, jo no em pensava que seria tan agressiu. Cuidado. No. Ha petat. S'ha quedat... No. Ha petat. No, a mi s'està posant blau, encara es Ai, mou. ai. Tu, això ja ho recullen els de Ràdio Banyoles. Sí, no, nosaltres... Nosaltres ja està, no? Vull dir- Ha quedat tot ple de sang i en plan, jo què sé. Hosti, així havia d'acabar el primer programa. Bueno, crec que tots acabaran així. Hosti. Però, Bueno. Gravo, em pots recordar per d'on estem? És que no. A Ràdio Banyoles, Jan. Com? La ràdio que et fa moure les boles! Doncs som-hi! Perquè ha sigut el primer programa de molts. Això molt bé, Molt bé. I estem allà, Res. Estem allà. Quatre toques, Recordem quatre tiqui, coses. tiqui, tiqui. El pròxim programa, d'aquí 2 setmanes. 2 setmanes. Dimarts, també a les 9. Dimarts a les 9, a l'estudi 3 de Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure... Les boles. Ara ho has dit. És una convidada. Sí, Només podem dir que és una convidada. Bueno, Gravo, per part meva ha estat un plaer estar al teu costat una nit més. Per part meva, Jan, ha estat un plaer immens i immillorable. I m'ho he passat molt bé, Ha anat tot molt bé, com la seda, I ja està. I que si ens volen seguir, això, que Instagram, Xarxes. Spotify, xarxes socials. Ens hem de fer virals. Sí. Bueno, I ja està. us deixem amb l'Enric. L'Abdon ja el tirarem ja a l'escombraria. Adéu, que vagi bé. Adéu. Bueno, sembla que avui tampoc no han sobreviscut. Ai, aquests convidats. Ja està, Ja podeu marxar. Vull dir que ja s'ha acabat el programa. Que no hi ha més, vaja. Marxes? No, sembla que no. Queda't, doncs, perquè si t'esperes uns dies ens tornarem a trobar aquí mateix, a la Quinta Forca, un programa presentat per en Gravo i en Jan a Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles. Encara ets aquí? Doncs salut i bolets!